entre d'altres, diguem-ne, i soc diputada per la ciutat de Barcelona. Llavors estem aquí amb els companys del partit fent una mica de campanya i explicant a la gent la importància de la consulta que fem al novembre. Et deixem això? Bueno, serà fàcil, hi ha poca lletra. Hi ha poc estudi. A més, segur que si es pot poder... Estudio també perquè n'has de convèncer un de no l'estar. Sí? I sobretot, no faria, però sobretot si teniu algun dubte o gent de l'entorn que pugui tenir agnès, un senyal. Qualsevol cosa, qualsevol comentari o dubte que pugueu tenir, nosaltres estem muntant actes. Sí. Ha posat l'orella, Mira. No, són amics. Vale, llavors ja estàs amb les mans. Gràcies. Si no fos la cançó, li diria comprar,